Jo hi havia dies que pensava algun dia m'hauré de penedir de tot això que faig. Però era un pensament passatger. Treballes per ells, doncs et creus el que ells et diuen. Al principi no hi volia anar, perquè vaig pensar que es justificaria i diria que obeïa ordres. Però ho vaig fer. Per mi no va ser fàcil, perquè jo n'era una víctima, una entre d'altres. Però, no sé, crec que més que escoltar, volia ser escoltada. No sé. Dues persones trenquen el silenci. Els companys no entenien que volgués parlar amb ella. No. I alguns van retirar la paraula. Bé, per això i per un tema d'uns iogurts que van desaparèixer de la nevera de la feina, perquè això va ser un malentès que no... Dues persones estableixen ponts de diàleg. I quan la vaig tenir al davant, li vaig donar la mà, li vaig dir... Jo sóc l'empleat de banc que et va col·locar les participacions preferents. I al dir-ho, no ho sé, em vaig treure com un pes de sobre. És com si... Sí, un pes de sobre. Jo li volia preguntar, quan vas dir-me que posés els diners allà i que els podria retirar quan volgués, tu sabies el que m'estaves dient? No, perquè ell no em va prevenir prou. No ho va fer. Als inicis jo creia que treballar a la banca era tenir cura dels estalvis de la classe treballadora. I un dia no te n'adones i estàs col·locant subprimes per aquí, un fons tòxic per allà. I... Joder, és que ho sento, Un empleat de banca i una clienta es retroben després de molts anys per dir-se coses que no s'havien dit mai. Jo només volia saber si una persona que et col·loca unes accions de merda és capaç de demanar-te perdó mirant-te als ulls. Només volia saber això. Sí, és el que més em va costar. Mirar-li els ulls. No sé, em va costar. Cony, és que es foten aquells escots i jo... Després se sorprenen que es donguessin hipoteques amb aquella alegria, però... Firmant la pau, però aquest cop sense lletra petita. Aquest diumenge a 30 minuts. Sí, tornaré a fer una reunió com aquesta? Rotundament sí. És que al final em va regalar uns bolígrafs i un calendari i aquest rellotge, que és molt maco.